I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on a wedding ring. Volem esmentar que a la ciutat de Lleida hi ha 6 circuits saludables per escollir. Aquests circuits creiem que són beneficiosos per a aquelles persones que no realitzen activitat física en el seu dia a dia i que és un bon assessorament perquè els duguin a terme, ja que ells mateixos poden augmentar o disminuir la intensitat en l'execució d'aquests circuits depenent de les seves necessitats. La nostra opinió és que és una bona eina per a la prescripció d'activitat física, ja que a part de donar-te un seguit d'itineraris, el metge també t'aconsella de quina ruta has de realitzar, en quant temps l'has de completar i quants de dies a la setmana ho has de fer. Per això volem destacar com a punt fort que els metges facin servir els caràcters de l'entrenament, com puguin ser el temps o la freqüència i la intensitat de realitzar aquestes rutes en la seva prescripció d'activitat física per a la gent que va al metge i necessita d'aquesta prescripció per tenir una vida més saludable. Esmentar que si les persones realitzen aquests circuits saludables dia rere dia, poden crear-se una progressió i, per tant, poden anar augmentant la seva intensitat variant el tipus de circuit, ja que depenent del que realitzin, a l'estar a distints indrets de la ciutat de Lleida tindran més o menys desnivell. Una de les millores que proposaríem és que en els circuits no interferissin els semàfors, ja que, com podeu veure, vam estar 46 segons parades en un dels semàfors que interfereixen en aquesta ruta en concret. Potser també seria interessant que aquestes rutes saludables incorporessin alguns exercicis els quals els usuaris poguessin realitzar els parcs lúdics que trobem en els distints indrets de la ciutat de Lleida. Aquests podrien incloure una taula d'exercicis per tal de realitzar per part dels usuaris. Llançant l'observació d'aquesta taula, podrem veure si l'activitat realitzada ha estat suau, moderada o intensa, relacionant-ho amb l'edat i els minuts que hem treballat. Volem parlar del full Caminem de prescripció de l'exercici físic, en el qual posaríem el dia, el circuit que realitzem i el temps que hem empleat. And we'll never be royals. It's a run in our blood. Esmentar que als canals de YouTube podreu trobar altres vídeos que promocionin les rutes saludables de la ciutat de Lleida. You can call me Queen